assistents, cap tac, cap resta, re de re, vale? Vinga, va, on the right again. Comencem, és el David Prestor, d'Eslovènia. Comencem, marquem dos talons, taló dret al lloc, taló esquerre al lloc, taló al lloc, taló al lloc. Consigueixo un Monterrey d'un quart de volta, punta al lloc, vale? I torna a marcar taló dret al lloc i punta esquerra al lloc fent un quart de volta, vale? Dreta, esquerra, al Monterrey, punta, dreta i punta al lloc i torna a marcar dos talons, taló dret, taló esquerra. Tornem-hi. 3 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale? Tornem-hi com més. Dos talons. Dreta i esquerra. El Monterrey, Monterrey. Ara un taló, una punta i els dos talons. I dos. I me'n vaig endavant amb la dreta. Punta, pas davant. Esquerra, punta, pas davant. I amb la cama dreta, punta al lloc, punta i deixem anar tot el pes, vale? Punta al lloc, punta. I al deixar el pes, fem un quart, vale? Així serà més fàcil el proper pas, ok? Vaig endavant, punta, creuem, punta, creuem, punta al lloc, punta, baixem, vale? Correm-hi, més al principi, va. Front de toc, 3 i taló dret, taló esquerra. Al Monterrey, amb un quart, taló dret, punta, taló i taló. Anem endavant. Punta, creuem, punta, creuem, punta al lloc, punta, baixem. I tot el pes sobre la cama dreta, vale? Tornem un cop més. Vinga, comptem. 3 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Taló, al lloc, punta, al lloc, taló, al lloc, taló. Endavant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I ara girarem una volta i quart fent amb la cama esquerra. Punta, mitja volta, dreta, punta amb un quart. Vale? Des d'aquí. Perdó, tres quarts. Jo he dit volta i quart, són tres quarts, eh? Punta, mitja, punta, lloc. I marquem dos talons. Esquerra i dreta. Vale? No, des de les puntes. Punta, lloc, punta, baixem. Punta mitja, punta un quart, taló esquerra, taló dret. Vale? Tornem-hi? Des del principi, va. Front de toc. 3 i dreta, esquerra, al Monterrey, i ara taló punta, taló. Punta, dos talons, dreta i esquerra, endavant. Puntes, dos, marquem. Puntes, deixem el pes. I punta mitja, punta un quart, taló, taló. Vale? I ara sí que hem de fer una volta i mitja cap a l'esquerra, fent punta, baixem, punta un quart, punta, mitja, i atenció, l'últim pas és fer el quart de volta fent un pas piquet, pas scaf. És el més important, eh? Des d'aquí, punta un quart, amb la dreta, punta mitja, amb l'esquerra, punta mitja, i a l'últim quart faig un pas scaf. Fem-ho tot directe, eh? 3 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I he acabat amb escaf. Important, eh? Vinga, va, des del principi. Si anem repassant. 3 i taló, taló, al Monterrey, amb un quart, taló, punta i dos talons, vaig endavant, punta, punta. Dues, amb la dreta deixant el pes, un mitja i un quart, talons, i ara la volta i mitja, una, dos, tres, i un quart, scaf. Perfecte, pas esquerra, scaf amb la dreta, passa a la dreta i un stop. Vale? Estem aquí. Hem fet el pas, scaf. Vale? I ara continuem, eh? Pas, scaf, pas, piquem, i obrim amb l'esquerra, punta, taló, punta, scaf. Vale? Repetim. Venim de la volta i mitja, eh? Hem acabat amb scaf. I faig esquerra, scaf, dreta, piquem, obre, dos, tres, scaf, dreta, scaf, esquerra, stop, up. Important, eh? Stop, up. Ens posem d'esquenes,
I fem la volta i mitja fent un quart, mig, un quart. Vale? Vinga, 3 i punta un quart. Punta mitja un quart, scap. Passa, scap. Passa, stomp. Obre, 2, 3, scap. Passa, scap. Pas i stomp. Bien? Des del principi. Per tant, aquest tros el farem d'esquenes, eh? Des del principi, eh? Front de tot. 3 i talons. 2. Monterrey. Taló. Punta i dos talons. Endavant. Puntes. 2. Marquem dues puntes al pes. Mitja. Un quart. Talons. 2 de volta i mitja. 1. 2. 3. I un quart. I escaf. Escaf i stop. Obre. 2. 3 i escaf. Escaf i stop. Up. Vale? Sí? Ara fem-ho començant aquí, des del principi. Vale? Front de top, eh? Des del principi, eh? Vinga. 3 i taló dret, taló esquerre, al Monterrey. Un taló, una punta i els dos talons. Anem endavant. Dreta, esquerra i dues puntes amb la dreta. Punta mitja, un quart, els talons, esquerra i dreta. La volta i mitja, una, dos, tres i un quart. I pas, escaf, pas i stop. Obre i escaf. Pas, escaf, pas i stop. Ah, perquè acabarem el ball fent un fuet amb la dreta. Davant, piquem, darrere, piquem. Aquí hem acabat el ball. Torna a començar els talons i el Monterrey. Bien? Vinga, va, tornem un cop més. Vinga. Des del principi, eh? 3 i taló dret, taló esquerra, Monterrey. Taló, punta un quart i els dos talons. Endavant. Puntes. 2. Marquem dues puntes i el pes. Mitja, un quart. Talons. I ara la volta i mitja, un quart. Mitja, mitja, un quart. Escaf. Passa, escaf, piquem. I obre l'esquerra i escaf. Passa amb la dreta, piquem. El fuet davant i darrere. I torna a començar amb els talons. Vale? I aquesta paret d'esquenes. 3 i dreta, esquerra, Monterrey. Taló, punta, talons. Endavant, punta. 2. Dues puntes amb la dreta, mitja, un quart. 2 talons, ara cap a l'esquerra, punta un quart, punta mitja, un quart. Pas i pas. I obre, 2, 3. I pas. I vas, el fuet, 2, 3, 4, i torna a començar, vale? Vinga, va, des del principi, com va això? Bien? Va, provem un cop més, vinga. 3, i taló dret, taló esquerra, al Monterrey, i ara el taló. Punta, talons, vaig endavant. Punta dreta, punta esquerra, marquem dues puntes i el pes, mitja, un quart, talons, 2 i punta un quart, punta mitja, un quart, i escaf, escaf i stop, obre i escaf, escaf i stop, i el fuet davant, comencem, 3 i dreta, esquerra, al Monterrey, taló, punta i els dos talons. Endavant. Puntes. 2. Puntes. Deixem el pes. Mitja. Un quart. Talons. I ara la volta i mitja esquerra. Punta un quart. Punta mitja un quart. I pas. Pas. Obre. 2. 3. Pas. Pas. El fuet. Comencem. I dreta. Esquerra. El Monterrey. Taló. Punta i dos talons. Endavant. Punta. 2. Marquem dues puntes. Baixem. Punta. 2. Talons. I cap a l'esquerra. 2. 3. I un quart. I pas, escaf, pas, piquem i obre. 2. 3. Pas, escaf, pas, piquem i el fuet. 2. 3. Comencem. I dreta. Esquerra. El Monterrey. I dreta. Punta i els dos talons. Endavant. Punta dreta, punta esquerra, marquem dues puntes, punta, dos, talons,
cap a l'esquerra, punta, dos, tres, un quart, i pas piquem, i obre, dos, tres, pas piquem, el fuet, dos, comença, i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, endavant, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, el pes, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, esquerra, i un, 4, 5, 6, 7, 8, escaf, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i escaf, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, torna a començar. I've never